Directament en Josep Guix, des de l'àrea de Medi Ambient. Ens sembla que el tema dels horts municipals ben estructurats és molt important. Hi ha llista d'espera, el que hem fet és obrir-ne alguna zona més, ampliar-ne les zones existents, ampliar-les una mica més, intentar que no hi hagin dipòsits d'aquests blaus que per acumular l'aigua, sinó que per tot doncs, puguin tenir accés a l'aigua corrent. I entenem que aquesta és una activitat molt positiva pels ciutadans, més enllà de perquè serveix per tenir una ocupació, per persones que de vegades si s'estan a casa tancats fins i tot emmalalteixen, i en canvi pel fet de cuidar un hort doncs, això és salut, i a més també perquè moltes vegades hi ha persones que d'aquí en treuen una alimentació saludable amb el que hi ha als horts. Per tant, en tots els sentits ens sembla molt positiu i de mica en mica volem anar-ho millorant, eh? I des de l'àrea de medi ambient s'ho han fixat com un gran objectiu i avui doncs, ampliem diverses zones o regulem diverses zones per millorar la imatge i per poder-ne donar més i està baixant la llista d'espera que teníem. Està baixant no perquè es perdi l'interès, sinó perquè tenim més oferta. Vinga, Roger.